a tothom, benvinguts al Contrainfo 105, avui 18 de juny de 2015, recollint totes les impressions del mur humà que ahir durant hores va impedir la detenció de l'Alfon, condemnat a 4 anys per una vaga a Madrid. Bé, passem doncs a les notícies. Despertar la policia al CSO a La Llamborda, al barri de Maragall, amb un desallotjament de la vivenda que va tardar més de 7 hores gràcies a la resistència de gent envidonada i per sort es va poder salvar el centre social ocupat. A la tarda hi havia una manifestació. Doncs poc abans de les 7 de la matinada han arribat els Mossos a procedir amb l'ordre de desallotjament. Jo estava a la part del CSO, la situació legal era que hi havia 2 processos legals diferents, un per la vivenda i un altre per el CSO. Llavors el CSO els han aturat, els han fet fora, hem parlat amb la comissió judicial i han comprovat que no hi havia ordre per aquell espai, llavors se n'han anat d'aquest espai i han continuat amb el desallotjament de la vivenda. S'ha resistit durant un total de 7 hores, les companyes que estaven a dalt han resistit durant 5, exactament, fins que han entrat a dalt 5 hores de resistència i bé, i després doncs això, la vivenda ha quedat desallotjada i el CSO doncs està obert, la porta ha estat completament destrossada i això, hi ha hagut concentració a fora durant tot el matí i la veritat és que molt agraïdes per la solidaritat que se'ns ha brindat i amb sentiments encontrats i una mica confoses. Per una banda, contentes de mantenir el CSO i d'haver guanyat aquesta part, és una victòria important, però l'altra és que la vivenda ha estat desallotjada. I bé, i ara ens estem aquí manifestant per donar resposta als desallotjaments. 500 persones es manifestaren el passat 13 de juny pels carrers de Sants i l'Eixample amb el lema de Lluitant respondrem. Una manifestació en protesta per totes les detencions d'anarquistes o activistes vinculats a Can Vies, al setge al Parlament o moviments antifeixistes. Hem decidit juntar les nostres forces per fer visible que tenim clar des d'on i per què ens reprimeixen. Cada cop tenim més companyes, amigues o familiars afectades per un cas judicial. Sabem que allà on hi ha lluita, hi ha repressió. La repressió que utilitza l'Estat ens vol aïllades, atemorides, angoixades i asfixiades. Ens ataquen perquè posem en dubte les seves funcions, les seves polítiques i les seves lleis. Si ens ataquen per lluitar, lluitant respondrem! El 12 de juny, un centenar de persones van assistir a la presentació de la revista O la dictadura. La revista és el nucli central d'una campanya per fer arribar a diferents capes de la població l'assetjament mediàtic i policial que està patint el moviment llibertari. El terrorismo anarquista se ha implantado en nuestro país. La democracia más segura del mundo. A partir de ahora habrá un punto intermedio entre ser libre y estar detenido, que es estar retenido. És un avís a qui no tolera les injustícies del present. És un avís als moviments implicats en transformar la realitat, aquí i ara. Els governs i els mitjans de comunicació des de sempre han fet servir la paraula terrorista per justificar l'existència del control i la repressió. Terrorisme és sempre la violència de l'enemic, la violència dels altres. El resultat? Les persones que formem part d'aquests moviments ens sentim desarmades, lligades de mans i peus, indefenses davant aquesta allau criminalitzadora. O la dictadura neix amb la voluntat d'explicar allò que resulta difícil de creure. La dictadura dels mercats. La veritat absoluta dels mitjans. La llibertat en perill d'extinció.
El passat divendres 12 de juny va ser presentada a la plaça del Sol la revista Hola Dictadura. La publicació analitza les últimes onades repressives contra el moviment llibertari. En l'acte intervingueren diferents persones en què la repressió els ha tocat en primera persona, un membre de la Universitat Lliure Oriol Caballero que va realitzar l'anàlisi crítica del discurs i els mateixos editors de la revista. Fem una crida perquè creiem que no tenim que amagar-nos del que som i del que volem. El que volem transmetre aquí amb aquesta revista i amb aquest acte és que hem de perdre la por. El que volem dir és que hem de sortir de l'armari aquí a la feina. La revista, des d'un llenguatge molt senzill i visual, vol explicar allò que costa de creure, la llibertat en perill d'extinció, la dictadura dels mercats. I a 2 setmanes de la seva mort, el poeta àcrata Jesús Lizano va rebre un sentit homenatge a la plaça del Sol de la Vila de Gràcia. Una trentena de poetes deleitaren el públic amb els seus millors poemes. Krishnamurti a Krishna muerto. Nadie ha picaseado a Pablo Picasso. Nadie cortó la pisoca de Pitaco, ni le cambió los cacasos, ni le endilgó una pipisa, ni le mordió la sacosa, ni el copaco. Nadie le ha cacapipido, ni machiembrado, ni hincado el pico, ni picoteado. Era el único gallo. El mundo está dormido. ¿Qué pretendemos del mundo? No seremos nosotros quienes le despertemos. Nos sueña, nos aparta y se entretiene con otros sueños. Si estuviera despierto, ¿cómo se reiría de sus pequeños mundos? Somnolientos, perdidos, medio dormidos, medio despiertos. ¿Lo veis? Está durmiendo. Da vueltas, lanza alaridos, o sonríe o tiembla. Descansa, siempre descansa. Sus metabolismos no necesitan ningún deseo. A un mundo despierto solo le quedará el suicidio. I ens ha arribat un bon documental anomenat Violación como tortura que denuncia les pràctiques de violació dels cossos policials com a arma de tortura. Veiem-ne un fragment. Cristina es detenida el 4 de mayo de 2006 y pasa 48 horas detenida en México hasta que posteriormente le expulsan. Entonces, durante 48 horas, Cristina fue torturada por autoridades mexicanas, incluyendo agresión sexual y violación, y no únicamente tortura física, sino también tortura psicológica. Entonces, los hechos de la querella se basan principalmente en las 48 horas durante las que ella estuvo detenida y denuncian el crimen de tortura. No sé, siento que nunca nunca sabemos bien cómo contarlo, ¿no? Es como la película de terror o una pesadilla, ¿no? I per acabar veiem un vídeo d'una exposició poètica solidària amb els anarquistes represaliats. Cuando ya nada se espera personalmente saltante, más se palpita y se sigue más acá de la conciencia, fieramente existiendo, ciegamente afirmando, como un pulso que golpea las tinieblas, que golpea las tinieblas. Cuando se miran de frente los vertiginosos ojos claros de la muerte, se dicen las verdades, las bárbaras, terribles, amorosas crueldades, amorosas crueldades. Poesía para el pobre, poesía necesaria como el pan de cada día, como el aire que exigimos 13 veces por minuto para ser y en tanto somos, dar un sí que glorifica. Porque vivimos a golpes, porque apenas si nos dejan decir que somos quien somos.
Nuestros cantares no pueden ser sin pecado un adorno. Estamos tocando el fondo, estamos tocando el fondo. Maldigo la poesía concebida como un lujo cultural por los neutrales, que lavándose las manos se desentienden y evaden. Maldigo la poesía de quien no toma partido, partido hasta mancharse. Hago mía las faltas, siento en mía cuánto sufren y canto respirando. Canto y cantando más allá de mis penas personales. Me ensancho. Quiero daros vida, provocar nuevos actos y calculo por eso con técnica que puedo. Me siento un ingeniero del verso y un obrero que trabaja con otros a España en sus aceros. No es una poesía gota a gota pensada, no es un bello producto, no es un fruto perfecto. Es lo más necesario, lo que no tiene nombre. Son gritos en el cielo y en la tierra son actos. Porque vivimos a golpes, porque apenas si nos dejan decir que somos quien somos. Nuestros cantares no pueden ser sin pecado un adorno. Estamos tocando el fondo, estamos tocando el fondo. Bé, i fins aquí el Contrainfos 105. Possiblement serà el darrer Contrainfos d'aquesta temporada, així que ens podeu seguir pel Twitter del Contrainfos, al canal YouTube de Contrainfos i també, com no, a la nostra pàgina web de la tele.cat. Ens seguirem informant i contrainformant.